venim a fer una entrevista sobre la psicologia amb la Sandra. Hola, Sandra, Hola. Què tal? Bé. A veure. Vale. En què es centra la psicologia principalment? A veure, en intentar ajudar la gent a comprendre què vol fer, com pot superar els seus traumes, en com pot millorar els seus aspectes, en millorar quins problemes té i com solucionar-los. Vale. Què és la intel·ligència emocional? La intel·ligència emocional seria com intentar entendre les pròpies emocions, intentar acceptar les pròpies emocions i saber manejar-les, principalment. Vale. I el no tenir aquesta intel·ligència emocional, què pot comportar o si pot comportar algun trastorn? A veure, pot comportar molts problemes. El no saber manejar les emocions comportarà el fet de que no sàpigues relacionar-te amb la gent, el fet que et poden sortir més ansietats, el fet que et poden sortir altres trastorns com bipolar, com esquizofrènia, depèn de com saps manejar les... Igual que com saps manejar l'estrès, doncs has de saber manejar les emocions. Si no, et comportarà doncs, bastants problemes al llarg de la vida. Vale. I tu com definiries un trastorn? Un trastorn és un problema que té una persona que realment no l'ha causat ell, sinó que et ve directament genèticament o biològicament i en el qual primer de tot s'ha d'entendre la persona, que no hi ha cap problema, que l'ha d'acceptar i que ha d'entendre com poder millorar i viure amb aquest trastorn. I un psicòleg o la teràpia pot ajudar, en quin sentit pots ajudar la persona? Primer de tot he de dir que el psicòleg no pot medicar la persona. Això, si passés això, ja es deriva al metge o al psiquiatre. El que pot fer el psicòleg és intentar ajudar amb eines a la persona a que es doni compte de realment que té un problema i de, que realment té que voler solucionar-lo. Si no el vol solucionar, no podem fer res. Vale, doncs ja estaria. Moltes gràcies. I és tot per avui. Moltes gràcies per veure-ho i espero que us hagi agradat.